Pel que he dit abans de la sentència de l'Estatut, creu que el Tribunal Constitucional, amb membres caducats, algun de recusat, un de mort, no va fer el recanvi per fer una lectura restrictiva de l'Estatut de Catalunya? No en tingui cap mena de dubte. Cap mena de dubte, va ser per això. Els van mantenir en el càrrec perquè fessin aquesta sentència. Cap mena de dubte, ho he dit, ho he escrit, ho torno a repetir. És a dir, quin sentit tenia que uns magistrats absolutament, per entendre'ns, interins, hi ha una pràctica que vostè la coneix en tot el món, que consisteix que quan un està interí perquè ha de prendre possessió l'altre, és que no fas cap mesura que sigui important, perquè és una falta quasi bé d'educació democràtica. És a dir, jo estic interí, aniré fent providències, però una sentència com l'Estatut no. I va durar aquesta interinatge fins que van poder fer la sentència que van fer. Per tant, per mi no hi ha cap mena de dubte que aquesta sentència es va dictar pel tribunal que, en definitiva, desitjava fer aquesta sentència. Per tant, un tribunal que no compleix les seves pròpies obligacions, quina autoritat té a l'hora que la resta compleixin les seves sentències? Jo he dit que, per entendre'ns, no la tenia. No la tenia, és a dir, no la tenia moralment. Després venen les qüestions jurídiques i totes aquestes proves. Vull dir, evidentment, aquí hi ha hagut una falla molt greu que l'ha criticat tothom, Jo vaig quedar escandalitzat un dia quan vaig llegir que el Federico Trillo, que, per entendre'ns, seria un beneficiari de la sentència del Tribunal Constitucional, per entendre'ns, deia aquest tribunal no té cap mena de prestigi. Home, si l'has mantingut tu, a sobre tracta'ls amb una mica més de carinyo.